Vet aquí una nina anomenada Ona, que tenia el gran somni d'algun dia poder-se convertir en una gran científica. Un dels problemes que tenia era que els seus companys se'n reien d'ella pel fet de ser una nina i no un nen. Ells es pensaven que només els homes podien ser científics. Així i tot, Nona seguia amb ganes de en un futur triomfar com a científica, perquè s'inspirava amb algunes científiques importants, com la Marie Curie, Nada Lovelace, Margarita de Salas, Flora de Pablo, la Vera Rubin i Nana Brancos. Durant la seva carrera va tenir bastants alts i baixos, però finalment, amb esforç i sacrifici, va aconseguir complir el seu somni de ser una important científica.